Els Amics de les Arts dedica un cicle d'homenatge al poeta Federico García Lorca, amb una exposició, dues xerrades i dos espectacles. Les activitats arrenquen aquest dijous amb una xerrada de Miriam Vílchez sobre l'obra Poeta en Nueva York i l'exposició Rosa Química de Radio Zúrich. Que Lorca és un torrent d'imatges i agafa tots aquests suggeriments, totes aquestes imatges que té les seves paraules, i a partir d'aquí seguir la trajectòria una mica conceptual i artística, doncs, que assenyala aquest artista. Per dissabte s'espera el Duende según García Lorca, un espectacle poètico-musical a càrrec dels artistes de l'associació Flamencología. Per dimecres, dia 29, Salvador Ginés parlarà del seu llibre Federico García Lorca a Catalunya. Dijous es tanca el cicle amb l'espectacle poètic, plàstic i musical basat en textos de poeta en Nueva York i el Público. Donar a conèixer uns textos complexes, buscant una manera, diguem, de dir-los, fer-los un altre cop vius i mirar de transitar una mica per que l'espectador pugui gaudir d'ells, no? Durant el mes d'abril, l'Amics de les Arts va acollir l'exposició Josep Rigol i Fornaguera, l'amic terrassenc de García Lorca, una mostra per rememorar el viatge del poeta de Granada a Terrassa. García Lorca va arribar a Catalunya el 1925, primer va anar a Cadaqués, Figueres, Empúries, va tornar posteriorment a Barcelona fins al 1935, que va anar per una sèrie de poblacions catalanes. Barcelona, Terrassa especialment, aquí Amics de les Arts, va estar al bar, va estar a la sala d'exposicions, també va estar a Sant Cugat, a Vic, Igualada, Sabadell. Federico García Lorca és un escriptor, poeta i dramaturg de principis del segle XX reconegut a tot el món per les seves obres i el seu pensament republicà. Va morir als 38 anys durant els primers dies de la Guerra Civil en mans dels partidaris de les tropes sublevades.